Xaic, t'has liat estos Nadals i ara vols recuperar-te superràpid? Pues deixa'm dir-te que l'únic que faràs serà liar-te 2 vegades. Jo, si vols, te dono 4 tips perquè això et sigui més fàcil. El primer és que, òbviament, no et recuperes ràpid. Millora a poc. Dona't temps. Arriba el Nadal que ve millor aquest any. No vulguis al febrer tindre la feina feta. El segon és que només tragues el que fa falta. Sucres, alcohol i refinades. I esté desinflamant. Res de només menjo peix blanc i enciam, així recupero. No, així el que faràs serà anar a pitjor, cansar-te i al febrer, parar. Només trau-te el que et fa falta. El tercer és que combines nutrició i esport. 1 més 1 fa 3 en este cas. Si ajuntem nutrició i ajuntem esport, bum, te dispararàs. Només nutrició, només esport, tot serà molt més lent encara. I el quart és que ho faigues de manera social. Vegues algú que t'ajuda a la nutrició, vegues algun lloc que t'entrenen, entrenant gent, fes-te un grup de WhatsApp amb els amics on vos diguéssiu com esteu millorant. Fes algo, queda amb les teues amigues per córrer, fes el que sigui, però no ho faigues sol. I així, a poc, i seguint-me, millorarem junts de cara a l'estiu.